La Policia Nacional ha intervingut en la major producció de plantes de marihuana de Palma localitzada fins al moment. Més de 1.000 plantes creixien a 3 habitatges del barri de la Soledat. 50 agents de la Policia Nacional varen tancar alguns carrers del barri de la Soledat. Durant 5 hores varen efectuar escorcolls i varen intervenir la plantació de marihuana més gran de Palma fins a la data. Més de 1.000 plantes repartides en diversos habitatges. Tot i la contundència de l'actuació, no s'ha detingut ningú de moment, o sigui que l'operació continua oberta. Per cercar els responsables, el Cos Nacional de Policia fa una tasca d'investigació. Suposadament, trobaran els narcotraficants entre els propietaris o llogaters dels habitatges, o les persones que pagaven les quantioses factures d'electricitat. El pas de la policia és ben present a la barriada. De les 8 cases escorcollades, només a 3 es varen trobar plantes de cànyam. El que ens hem trobat avui són dos veïnats molt enfadats perquè els han romput la barrera. I és que, ja sigui per error o per una denúncia falsa, el fuster jubilat que té un magatzem al carrer Ànimes i el ferrer que té un taller just a veïnat, la policia els va obrir les barreres. Ara acceleren les feines per reparar les destrosses.